sonos mama a casa, la cosa aquesta no avança. Habéis canviat el xip per a parlar amb mi. Tinc de sempre parla catalana, exceptuant si a prop estic. I si a tot el país situació de confrontació. I qui parla d'independència és qui parla de solucions. I tu, de quin equip de lliga ets? Jo de cap. Estimar aquelles coses a mi no m'han ensenyat, perquè el món dels sentiments és manipulable. Espanyol del 2000, tu primer on és exemple. No em preguntem d'on soc, no tinc cap sentiment de pàtria. Si de lluita d'un nascut a l'Espanya opressora. Sentiment solidari en la lluita per València, part de la resistència d'una cultura atacada. Les coses que commouen són els voluntaris de les brigades llatinoamericans revolucionaris, comunistes combatint contra un món injust, les nacions oprimides per culpa dels invasors, les petites victòries, les cançons dels cantautors, el poble unit per a fer-te els traïdors, ma mare contant històries dels treballadors i el meu pare Ferret ens recorda dels pitjors. Les places quinejas i els guàrdies d'infon a les cases reclamen els carrers milers de gent que ballen danses i que els matons i professors trobades de colors mentre queden de tots encara queden esperança. Gràcies que lluitaren abans per nosaltres per establir les bases d'un futur que ens ha de vindre. Gràcies als anònims que la fan servir, gràcies al jovent que en dona forces per seguir. So de guitarres amb post-croc l'enlluït d'un poble que sobre i aguantava el foc com un roure. Això es pot coure però són incorruptibles. Sabem on anem, tenim un futur a escriure. Els últims a riure serem davant de la burla absurda que una cúpula es va condemnar a suportar. Però estem part d'aguantar i a poc anem guanyant. En els detalls que aquest xaval fent les coses que d'obrir foc. El social i cultural treballen per tant dels nostres subjectivats amb militar els cops que donen els degats assegurant als seus veïnats que el món el para acompanyar. Si primer canviem aquell que les pilles sublavat som el coneixement per parlar bé perfeccionar. En nexe que és una i veure com creix al teu costat la quantitat de gent que decideix alçar les mans i junts comprometen per el valencià. Que el poble viu se'l veu lluitar sense cridar per defensar la llengua que sempre ha estimat. Van intentar fer-la oblidar, han volgut mantindre el callat i el poble continua endavant. Desde castellanismes, mecanismes con la diglos han funcionat. A la ciutat serà més difícil d'escoltar els seus propis parlants. Se sentim com exiliats. Però sense educació no hi ha llengües, sense conversar no hi ha llengües. Així som febles, sense la unitat no hi ha llengües. Defensem la nostra parla, oblidem les diferències. Pensem de fora si no estem junts, hem d'escrit història entre fora. Ara es poden a sobreviure a Franco i a Felip Quim, digui, perquè perdre temps en discussions que no n'importen. Va ser para coser, están equivocados. No s'han d'oblidar que continuen sent germans. Hi ha un enemic muy indignant que cal derrocar. Gran part d'ells allotja la nostra mentalitat. Una llengua que poder de motivació, que és la llengua per la que lluita en cada cançó. Que mai desaparega i mai dicen de gaudir, que mai siga vedada no podem consentir. I dintre com si veus llibertat d'expressió en los escàners, en la llengua que emprendis a xender. Guarro cataluc i no seré que més. Ja se comunicació es manipula la mar de bé. Que existim al carrer, defensem la parla, fins que ja no puguen més. Arriba l'ensenyat que lluiten pel que volem, combatre per un ideal i per la teva gent. Respira, mira el teu vocal que no estàs sol, la cena tres, la llengua resisteix a tots els cops. Que si se'n doni va el xempió des de la cançó, que és aquell que lluitareu per un futur millor. Que és a vosaltres, per estar avui a la mani, que el poble viu se'l veu lluitar sense cridar per defensar la llengua que sempre ha estimat. Van intentant fer-la oblidar, han volgut mantindre el callat i el poble continua endavant. tot el món s'uneix, som ells. Que el poble viu se'l veu lluitar sense cridar per defensar la llengua que sempre ha estimat. Tu saps bé. Han intentat fer-la oblidar, han volgut mantindre el callat i el poble continua endavant. Ahora pobles, tots junts diga lo. No escolta, Com és l'esport?
si no me'n vaig fins que fecheu l'última. 1, 2, 3, diu... Lo, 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 lo. Lo, lo. Lo, lo, lo. Més fort. No escolte, no escolte. Molta i rebe molt de bo de Un fort veure. aplaudiment, et sembla? Demà, Godella, dels Tigres